Estava pensant que aquest vespre podríem anar al teatre o al cine. Han estrenat un parell de coses que ens podrien agradar. Sí, bona idea. Em ve de gust una mica de vida social, la veritat. Mirem els horaris? I si en lloc de sortir convidem algú a sopar? A l'Andreu i la Pili? No, res de família. No pensava en amics nostres. En qui pensaves? Segur que tens un parell de noms al cap. No, ningú en concret. No sé, potser una amiga teva, d'aquelles que fa molt que no veiem. Joana, no cal forçar les coses ni barrejar. Cadascuna té el seu cercle d'amics i podem continuar així. Això no ha de ser un problema. Si no ho és, però no sé, em ve de gust alternar una mica. Què et sembla si convidem aquella amiga teva tan maca, la que porta un centre de dones? La Renata? Exacte, la Renata. És un encant. I el seu marit, que també és molt agradable. El Romà. Això mateix, la Renata i el Romà. Recordo que vam tenir una conversa molt amena i són la mar de xerits i simpàtics. M'alegro que valoris els meus amics, però no cal que facis cap esforç. Si no en faig cap, de debò, em ve de gust. T'estimo, encara que no t'agradin les meves amigues. Jo també t'estimo. I et prometo que no et faré quedar malament. Et refies de mi? Va, truca ara mateix i si et diu que sí, comencem a pensar en el menú. I ara el Gregori s'ha separat, després de 10 anys, i no porta gaire bé. I aquesta setmana ha canviat de pis i ens ha demanat El vostre fill gran? No, aquest és el petit, el gran és l'Esteve. Ah, és veritat. L'Esteve, el químic. No, el químic és el Gregori. L'Esteve és psicòleg infantil. Perdoneu, quin embolic. No pateixis. Una mica més de Montsant? Sisplau. És boníssim, eh? La Joana l'ha escollit amb molt de carinyo. Molt bona elecció, eh? I què feu exactament en el centre de dones? És una associació cultural per les dones del barri. I fem una mica de tot. Fem club de lectura, conferències, assistència psicològica, també, i el que podem, amb el pressupost que ens donen i 4 voluntaris. És per dones joves. És per dones de mitjana edat, 30, 40, algunes de més joves. Organitzem totes les activitats en funció del que ens demanen. Com ara què? Doncs ara ens estem posant les piles amb el feminisme, Ah, perquè hi ha moltes usuàries que volen saber més coses. Doncs aquí en tens una experta. En feminisme? Em pensava que eres enginyera. sí, però per llicenciar-se en enginyeria a la meva època calia ser feminista de cap a veus. No era fàcil. Atenció a la dada. És l'única enginyera de la seva promoció. No hi havia més dones a la teva classe? No. I en tota la facultat no arribàvem a la 12ª. No, era molt complicat. Fins i tot fer la matrícula. Et posaven tota mena de problemes perquè desistissis. I aquesta mosqueta morta va estar ficada en totes les mogudes que us pugueu imaginar. Moviment feminista, grups antifranquistes, sindicats universitaris. Un temps molt dur per ser feminista. I tant. La igualtat entre homes i dones no era cap prioritat. Ni tan sols per les esquerres. I no vull ni imaginar-me com devien ser les dretes. Eren molt poques i calia fer pinya si ens volíem fer sentir. I s'havia de ser molt valenta. Jo no m'ho vaig plantejar gaire, no et pensis. M'hauria agradat trobar-te aleshores. Segur? Aleshores només m'agradaven els homes. La mentida. Era molt jove, però tenia 3 coses claríssimes. Volia fer enginyeria i ser econòmicament independent. Però també volia tenir fills. Amb un parell d'ovaris. I no estava disposada a renunciar a res. Jo estic fascinada. Tampoc n'hi ha per tant, és el que calia fer. Doncs em sembla que estaria molt bé que et poguessin sentir unes quantes dones de l'associació. No crec que la meva vida tingui gaire interès. I no t'animaries a fer una xerrada al centre sobre tot això que ens has explicat? Ho dius de debò? Esclar, estaria molt bé. Ens aportaries una nova perspectiva. Ja ho vaig fer un cop. I en un institut fa anys. Però eren nenes i adolescents. No sé jo si amb gent més gran. I tant que sí.
I molt més si tens l'experiència. Dona, experiència. Només ho he fet una vegada. I segur que ho vas fer molt bé. Van aplaudir força. Però, ja et dic, eren nenes. Ho tornaries a fer molt bé. Anima't. Va, m'heu convençut. Va. Faré la xerrada.